sí, jo crec que és molt important per a les Falles i per a València el que s'hagi donat un pas més. Jo crec que a més hi ha que ressaltar que hem estat tots junts treballant en favor de les Falles i d'aquest reconeixement, cosa que és de ressaltar perquè no és fàcil trobar aquest punt d'encontre. Les Falles jo crec que en aquests moments complicats han sigut un punt d'encontre per a tots i per tant molta satisfacció per aquesta elecció. Nosaltres hem estat des del principi en el tema, jo mateix en el Congrés dels Diputats junt a altres companys del grup socialista presentarem ja una proposició no de llei en el seu moment per a que tots recolzaren aquesta candidatura i tots els grups polítics del Congrés dels Diputats també la recolzaren. Per tant, jo crec que ha sigut un pas endavant basat en la unió de tots i jo crec que a més molt positiu per a València. Pues en aquest sentit positiu és el que ens agrada la notícia, sobretot, senyor Calabuig, suposa que ara pendent ja del següent pas, no? Que és el reconeixement absolut d'esta festa. Sí, jo voldria ressaltar a més que és molt important per una raó, i és que ser patrimoni, una festa que és patrimoni de la humanitat, té una gran projecció. Hi ha milions de persones que potser encara no la coneixien i que van a tindre l'oportunitat ara de conèixer-la i per tant també és una font molt important des del punt de vista cultural i artístic de reconeixement, però també des del punt de vista econòmic, perquè cal pensar que això permetrà tindre més visitants, més gent que s'interessa per les nostres festes i per tant jo crec que per al futur econòmic de la ciutat vindrà molt bé també i serà molt positiu. Tot el que vinga de bé és boníssim per a la ciutat, evidentment per a la festa. Senyor Calabuig, moltíssimes gràcies. Gràcies, de veritat. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.